Miami, Carmel y Cañón para Washington. Redistribución de toda la riqueza para crear empleo y subirnos la pensión. No queremos ser esclavos de Alemania ni carne de cañón para Washington. Redistribución de toda la riqueza para crear empleo y subirnos la pensión. El viernes 15 a las 8 de la tarde se cerraba el centro de salud. No había más urgencias. A las 7 y media, 200 vecinos de Castellbisbal entramos y ocupamos el CAP. A las 8 y 5 de la misma tarde del viernes, cuando hacía 5 minutos que debería estar cerrado el centro de salud si no lo hubiéramos ocupado, entró una mujer con un infarto. La doctora que la atendió allí dijo que esa mujer seguía viva gracias a que habíamos ocupado el centro. El señor conseller Mena, responsable de empresa y ocupación, ha dicho hace unos días que más de la mitad de parados que hay en Cataluña nunca más volverán a tener trabajo. Si repartimos el trabajo reduciendo la jornada a 30 horas, hay trabajo para todos y todas. Vamos a luchar por una renta digna que nos permita vivir en condiciones. O nos dan trabajo o nos dan la renta. Si al principio estábamos acampados también en la Plaza de Cataluña exigint que no lleguessin 6.500 nous acomiadats a Telefònica, l'empresa amb més beneficis del país, avui tenim la mala notícia de que ho han signat ja. Els dos sindicats, Comissions i UGT majoritaris, han firmat 6.500 acomiadaments a l'empresa amb més beneficis del país. Tota la propaganda i els mitjans de comunicació que no han permès publicar anuncis del Comitè d'Empresa de Barcelona o d'alguns sindicats alternatius, ara han difós molt la idea de l'IORTA de que Telefónica iba a pagar los dos años de paro y va a darle 300 millones de euros al gobierno de Zapatero para que lo que cuestan esos dos años de paro de 6.500 fuera compensado con 300 millones de euros de esa gran empresa. Doncs bé, hem trobat una llei que diu que totes les empreses que tenen beneficis però tenen invertir una part d'aquests beneficis en acomiadar, tenen una desgravació fiscal aproximadament de 300 milions d'euros. Estem amb les treballadores de l'Hospital del Mar, de l'Hospital Dos de Maig, del Clínic, us recolzem i sabem que el fet de que ens retallin la vida a totes i a tots i que obliguin a la gent a que l'operin i se'n vagi a casa, això suposa més càrrega de feina per les dones, que són el 80% de les cuidadores de gent gran, petita i dependent. La Verònica i l'Eliseo fa 26 anys que viuen al barri del Clot, Camp de l'Arpa, amb els seus tres fills. Viuen en un pis de lloguer del qual seran desallotjats el proper 25 de juliol si entre totes no ho evitem. Després d'anys de processos judicials, la llei ha donat la raó a qui més té, condemnant a una família a abandonar un habitatge sense tenir cap altre lloc on anar. Soc treballadora de la sanitat de l'empresa majoritària d'aquest país, l'Institut Català de la Salut. La primera cosa és anunciar que és una empresa on ja fa molts anys que estem en precarietat laboral. Persones que estan en contracte d'interins des de fa 12 anys i aquestes persones avui ja estan al carrer sense cap mena d'indemnització. No n'han tocat ni un de lloc de directius, ni un, i això ho vull denunciar-ho. Han agafat la massa salarial més baixa i han dit que això són retallades necessàries. La intenció i la proposta que teníem nosaltres era dur a terme una acció massiva i determinant per tal de col·lapsar la circulació de Barcelona. Dos talls que serien quedar a Trinitat Nova a les 7:30, a la mateixa parada de metro, per tallar Meridiana, d'acord? I seria el mateix quedar a les 7:30 a zona universitària per tallar Diagonal. Pues demà l'Hospital del Mar està faltat per un ERE. Un ERE que en un principi volia despedir a 200 treballadors i treballadores. Hi ha una reunió a les 4 del comitè d'empresa. Un comitè d'empresa que ha negociat amb el govern i que vol aprovar un ERE de 150 treballadors. Un ERE
que la gent que es quedi enviarà infermeres i experts d'infermeria al mileurisme, que farà treballar més per cobrar el mateix. Això és una proposta que no està aprovada encara com a moviment i per tant és una cosa que haurem de parlar als barris, veure si ens sembla bé. La idea bàsicament és fer una consulta contra les retallades. Quin és el sentit d'aquesta idea? Per una banda, és una eina més que tenim per lluitar contra les retallades, per deslegitimar-los, i a l'altra banda, és una forma d'anar a l'arrel d'on sortia aquest moviment, que és criticar aquesta falsa democràcia que estem. És a dir, mentre ells es justifiquen legitimant-se dient que han guanyat les eleccions i que tenen la majoria suficient com per aprovar aquestes retallades, nosaltres al carrer, a través de consultes, no, als barris, als centres de treball, etc., podem dir que la gran majoria de gent està en contra d'aquestes retallades. Que ens anem plantejant de cara al setembre com un dia a la setmana tots els barris i pobles podem ocupar el banc i denunciar tot el que estan fent. També vull proposar que assenyalem els culpables de la corrupció, que anem a les seves cases, que denunciem aquesta gent. Tanto desde nuestra comisión como desde otras comisiones que se están formando en los pueblos y barrios de laboral, de sanidad, como las que hay en Hospitalet, en Cornellà, en San Andreu, en Guinardó, coordinar y seguir extendiendo las expediciones a todas aquellas empresas que estén en lucha. Y al mismo tiempo ir preparando un tercer encuentro de trabajadores y empresas en lucha, como los dos que ya hemos realizado, al que poder invitar a todas las empresas y sectores en lucha para discutir la forma de coordinar e ir preparando una huelga general desde abajo, ir imponiendo a la burocracia sindical de Comisiones Obreras y UGT que se levanten de las mesas de negociación, que dejen de negociar con Zapatero, que dejen de negociar con MAS los despidos de los hospitales y que vayamos a una huelga general hasta derrotar los planes del gobierno. El 15 de octubre en muchos sitios, en muchos países se está lanzando la idea de hacer una movilización global contra los políticos y los banqueros que están intentando dominar este mundo y nosotros vamos a decirle que no. 15 de octubre, llançaron con una manifestación hoy. Sí, per mi sí o sí, però bueno, hem de dir sí o no, i començar a crear un grup de treball com a moviment sobre una consulta contra les retallades. Des del dia 7 de juliol de 2011, l'Àgora de Plaça Catalunya és un espai de reunió i de diàleg on ens trobem cada dia de 7 a 9 de la tarda per llegir, entre altres coses, la Constitució espanyola, les declaracions de drets humans. L'objectiu és crear un espai de debat i reunió per tot el poble, facilitant així un espai on les assemblees de cada barri, poble, vila i ciutat puguin realitzar conferències, debats, taules rodones o altres activitats pertinents.